Amigues i amics, ja fa 3 anys que el sector de la fruita dolça veu com no pot donar sortida a la seva producció. Viu la constant pressió de la baixada dels preus, fins i tot per sota del cost de producció, i observa com la burocràcia institucional no ajuda a temps un sector en crisi. Però no es resignen. Els productors segueixen lluitant per tirar endavant les seves famílies, per tirar endavant el sector, per tirar endavant, en definitiva, el territori. Aquest estiu n'hem vist una nova mostra de tot plegat a causa de la persistència del veto rus. Els agricultors de la Vall de l'Ebre veuen com se'ls acumulen novament 40.000 tones de fruita i que si no donen sortida a temps les han de llançar. I en tota aquesta crisi, la Unió Europea està actuant de forma lenta i ineficient. És decebedor que cada any, com ja fa 3 anys que succeeix, la Comissió Europea hagi d'esperar a l'agost a que les institucions estatals sol·licitin activar els mecanismes per les situacions de pertorbació greu de mercat per poder actuar. Per què no s'automatitzen aquests mecanismes per ajudar de forma immediata al sector? És el que justament portem anys reclamant. A més, la Comissió hauria d'elaborar un paquet de mesures per solucionar el problema estructural del sector fructícola europeu, donar-li estabilitat i reduir la volatilitat dels preus. La Unió Europea ha d'actuar amb eficiència i rapidesa perquè la viabilitat econòmica d'aquest sector posa en risc l'equilibri territorial. Així ho hem fet arribar a la Comissió Europea a través de diverses preguntes parlamentàries presentades aquest mes d'agost, unes peticions que se sumen a les que cada estiu hem fet per la persistència d'aquesta crisi. La Comissió Europea va autoritzar la retirada de 20.000 tones de fruita i en qüestió de 2 dies ja s'ha assolit aquesta xifra de sol·licituds. És una mesura clarament insuficient. Per això insistim que les institucions europees han d'enfortir el sector agrícola, han de donar-li estabilitat i simplificar la burocràcia. La Unió Europea ha d'acompanyar el sector en la seva modernització, ha de garantir l'assistència ràpida en cas de crisi i disposar de fons suficients. Seguirem reclamant mesures per preservar aquest sector i seguirem fent arribar la seva veu a les institucions europees perquè el sector de la fruita dolça té un pes destacat al nostre país i és clau per la cohesió territorial. Moltes gràcies i fins aviat.